es diu Irene, ella Anna i jo em dic Alba. Explicarem el riu Nil i la societat. Esperem que us agradi. Els antics egipcis construïen les cases amb maons fets de fang i palla. Al dalt de les cases dormien, menjaven i treballaven. En el riu Nil hi ha 3 tipus d'animal: el cocodril, l'ànec i l'hipopòtam. Els rics tenien cases molt grans, unes sales centrals, habitacions separades i un jardí gran i palmeres. El riu Nil és el més llarg del món. Els egipcis que anaven al riu necessitaven l'aigua per rentar-se la cara, regar les plantes i transportar menjars d'un lloc a l'altre. Egipte es travessa pel riu Nil. Això són les cases egípcies. Conreus, paisatge egipci, el riu Nil i els cocodrils, hipopòtams.